El sindicat de professors de secundària, ASPEC-SPS, critica la dimissió forçada del director de l'Institut de Sallent i rebutja la manera com el Departament d'Educació està gestionant el cas. El secretari general del sindicat, Xavier Massó, reclamava un canvi de normativa, ja que, segons la llei actual, en casos d'assetjament entre alumnes, tant el professorat com les direccions diu que no hi poden fer pràcticament res. En declaracions a l'Agència Catalana de Notícies, Massó ha lamentat que els pocs protocols que s'obren acaben desplaçant la persona assetjada de l'institut, mentre l'assetjador es queda allà triomfant, segons les seves pròpies paraules. El sindicat clama per un canvi de normativa que faculti els directors per poder actuar i expulsar quan sigui necessari. En un comunicat, el sindicat també carrega contra el conseller d'Educació com a màxim responsable del departament i l'acusa d'eludir les seves pròpies responsabilitats.